Un grup d'estudiants d'Enginyeria Industrial i Aeronàutica de Terrassa van participar fa 4 anys en un concurs internacional amb el disseny d'un avió no tripulat que volava amb una càrrega que multiplicava per 6 el seu pes. L'èxit que van tenir els ha portat ara a tirar endavant un projecte molt més ambiciós. Han fabricat un avió que vola fins a 6 hores, impulsat exclusivament per energia solar. És el Solar Endeavour, el primer avió solar no tripulat de tot l'estat, que aconsegueix volar durant 6 hores. L'han fet realitat 7 estudiants de la Universitat Politècnica de Terrassa. Han partit d'un prototip d'avió comercial i l'han transformat fins a aconseguir que es propulsi amb bateries i amb les plaques solars instal·lades a les ales. Primer van fer un estudi de viabilitat. Les idees inicials les van corroborar amb un avió de paper. Això els va permetre convèncer diversos patrocinadors per finançar el projecte. Els estudiants han format un equip compacte que ha dedicat jornades maratonianes al llarg d'un any i mig, durant el seu temps lliure. La clau del projecte ha sigut treballar multidisciplinarment, que hem pencat molt, i al final hem pogut desenvolupar una tecnologia que funciona i la demostració més gran és que hem aconseguit que voli 6 hores. No va ser fàcil, fins i tot van estavellar l'avió un parell de vegades, però paga la pena. El moment en què vam veure que l'avió havia volat 6 hores i havia aterrat a la pista i estava sencer, vam dir, la sensació de satisfacció va ser molt gran. Els professors de la UPC s'han limitat a tutoritzar la feina dels estudiants i a fomentar la seva creativitat. El resultat ha estat un prototip d'avió solar que en supera molts dels que funcionen comercialment.